La plaça de les Polsades s'ha convertit en l'escenari d'una nova edició de la Festa de la Música i la Dansa de les Franqueses. Per aquí hi han passat aquest dissabte desenes de persones de totes les edats per mostrar tot allò que han après al llarg de l'any. El hip-hop o la zumba han compartit protagonisme amb les sardanes. Un dia on nosaltres ensenyem tot el que hem fet al llarg d'un any i el que hem estat preparant per ensenyar-lo a tot el públic. És un dia on tu pots mostrar el teu treball, tot el que has fet durant aquest any i pots exhibir-ho i tens la possibilitat que tot el món et vegi. M'agrada ballar aquest dia perquè representa la dansa, ja que és el Dia Internacional, i doncs també és com per ensenyar-li al nostre poble el que hem fet durant tot un curs. Aquest és ja el 12è any que les Franqueses organitza aquesta festa. Mitja dotzena d'entitats i empreses s'han unit a aquesta celebració, que també ha comptat amb una matinal de classes on tothom qui ho ha volgut s'ha pogut començar a familiaritzar amb disciplines com la percussió corporal o el gospel. És una festa que s'ha trobat un nou format. Al principi va costar molt d'arrelar i tal, i que el jovent tirés, però amb aquest nou format de participació de les empreses i les entitats veiem que la cosa enganxa. La Festa de la Música i la Dansa coincideix amb el Dia Internacional de la Dansa, que se celebra aquest dilluns.